Terrassencs i terrassenques, avui una vegada més tenim el Xavi amb nosaltres, el millor jugador del món dins i fora del camp de futbol. Com que sé que el Xavi sempre porta Terrassa en el seu cor, vagi on vagi, i amb tots els títols que guanya sempre, vull que a més de portar a Terrassa en el seu cor, porti Terrassa amb la bandera. Bé, en primer lloc, moltíssimes gràcies. La veritat és que només tinc paraules d'agraïment a tots vosaltres, en primer lloc, per estar aquí. Moltíssimes gràcies. En segon lloc, donar les gràcies a l'alcalde i al seu equip per poder fer tot això possible. La veritat és que és un gran honor estar aquí amb tots vosaltres. És un reconeixement molt maco. Porto Terrassa molt a dins. Tinc la meva família, els meus amics aquí, i la veritat és que és un honor, un gran honor per mi, ser un terrassec més com tots vosaltres. I el primer títol que aconseguim, que espero que sigui aviat, la bandera de Terrassa anirà amb mi. Moltíssimes gràcies de nou i visca Terrassa!